Amb l'actuació de la Jove Orquestra Nacional de Catalunya, el Jardí ha començat la Setmana de les Joves Orquestres a Figueres. S'han programat 9 concerts de mig i gran format. Més de 300 joves músics protagonitzen aquestes actuacions i els 70 components de la Jove Orquestra de les Comarques Gironines fan estada a Figueres i preparen el concert de Cloenda, que faran el divendres 18 al mateix teatre on s'ha fet el concert inaugural. La raó per què estiguem avui aquí és que des de l'any passat l'Ajuntament de Figueres va decidir acollir la Jove Orquestra de les Comarques Gironines, que és el projecte pedagògic de l'Orquestra de Cadaqués. És un projecte que ja fa més de 10 anys que es va desenvolupant i buscant un lloc, una casa on poder realitzar-nos, vam trobar això, l'acolliment de l'Ajuntament de Figueres. I a part d'acollir-nos, es va proposar de donar-hi una nova dimensió, que és doncs, donar a conèixer allò que es fa a casa nostra en aquest nivell, a nivell pedagògic musical. La Jove Orquestra Nacional de Catalunya, sota la direcció de Manuel Valdivieso, s'ha encarregat de donar el tret de sortida a 6 dies on la música omple espais com Casa Empordà, la plaça Josep Pla o la plaça de l'Ajuntament, on aquest dilluns hi ha actuat el grup de cambra de la Jove Orquestra de les Comarques de Girona.